Gràcies, alcalde. Hi ha una dita popular que diu que qui mal comença mal acaba. Jo penso que hem de fer tot el possible perquè aquesta dita no es faci ni es compleixi amb les obres interruptus del tren d'alta velocitat i convencional. És cert que no ens ho deixen bé, que no ens ho faciliten, ni el govern de l'estat anterior ni l'actual, i que ens han deixat unes obres a mig fer i uns projectes no acabats i unes promeses no complertes. Això comporta un veïnatge que ha patit, que està cansat, molt cansat, que se sent molt sovint estafat per tot el que ha passat, de promeses vanes, de promeses incomplertes, i que tot això ens podria obligar a sacsejar l'arbre, a fer alguna cosa, a fer alguna obra que sembli que nosaltres ens preocupem per ells. I això seria, penso jo, continuar el que deia de mal acabar les coses. Mirin, els fascicles estan bé quan les obres literàries estan acabades. I aleshores, perquè es puguin comprar amb major facilitat, se divideix en capítols i es venen als quioscs. El fascicles 2 que avui licitaríem no és ben bé això, perquè ens falta encara la comprensió del conjunt de les obres que cal fer en els propers anys per eixugar, per arreglar, per curar la nafra de la zona zero i els environs. Quan vostès ens van proposar una prioritat, que era la plaça d'Europa, nosaltres vam dir que sí, perquè òbviament la plaça d'Europa i tot el que l'acompanyava ha estat zona zero i els veïns necessitaven, malgrat tot, arreglar els davants de casa seva, dels comerços, òbviament. Ara ens presenten dues propostes que jo tinc dubtes seriosos de que siguin prioritàries i, en canvi, hipotequen per més de 2 milions i escaig el pressupost d'inversions de l'any que ve. Jo els dic, votaré a favor del projecte, no podia ser d'una altra manera, necessitem projectes acabats, però realment, avui per avui, la prioritat és arreglar Bisbe Sivilla o la plaça Montserrat? Jo he parlat amb veïns, ja fa dies, i alguns em deien, ostres, que ells el que volien és que es netegés allò, que s'arrangessin bancs, fins i tot alguns deien, ara noves obres ens cansen, ara bé, també alguns em deien, clar, si ens prometen unes obres buenas, bonites, barates, immediates, que ens ho arreglen tot, dir que no, no direm que no. Dir que no, no direm que no. Però realment és prioritari. Jo estaria d'acord que aquests 300.000 euros es destinessin a arranjar, a netejar tota la zona que hi ha de Bisbe de Sivilla, de Montserrat. És a dir, immediatament, molts veïns es queixen de la brutícia, dels problemes que hi ha. Bueno, tindríem uns diners factibles per fer aquests primers arranjaments. I al setembre, a l'octubre, quan vostès vulguin, fem un ple extraordinari sobre el tren d'alta velocitat i les coses que hem de fer. I si m'apuren molt, complementem aquest ple extraordinari amb una audiència pública. Bé, jo penso que amb els diners de l'any que ve hem de tenir clar el mapa i el mapa clar. Per això nosaltres votarem en contra de les 3 primeres propostes. I canviaríem si se'ns plantegés que aquests 300.000 euros anessin a urgències de la zona. No creiem que aquest mes d'agost sigui la condició sine qua non per solucionar el problema. Pensem que el setembre seria un bon moment, alguns amb les piles carregades, perquè amb els veïns trobéssim el cronograma i el mapa per fer aquestes obres en els propers anys. Perquè, escoltin, si Adif incompleix, no serà el pressupost
del 2014 solament. Hi ha més d'un pressupost. La qüestió és si cal, en aquests moments, decidir traspassar diners de l'actual pressupost i, sobretot, si del pressupost de l'any que ve una partida important, que serà més d'un terç de les inversions, han d'anar en concret per aquests projectes. I aquest és un tema que no hem estat parlant. És a dir, una comissió informativa informa. La negociació és quan el grup de la majoria demana al grup de l'oposició tenir converses i se senten i discuteixen sobre aquesta qüestió. Això és negociar i no vull donar lliçons a ningú, Déu me'n guard, perquè les coses sempre són complexes quan es governa. Però negociar és buscar amb els grups de l'oposició les complicitats. El meu grup mai li ha dit que votarien que sí a això. Un moment, mai li hem dit que votaríem a favor, o sí? A favor li hem dit que votaríem? No. Per tant, si volia i si volen més informació, amb el cap del grup, se sentin amb ell, amb el grup, i discuteixin sobre aquesta qüestió. No, a veure, és cert que governar es pot fer de moltes maneres, i sovint governar minoria és molt més difícil que d'una altra manera, ja està. I per tant s'ha de buscar aquestes complicitats. Jo li dic que si amb el meu grup volen discutir, sempre, com fins ara, hem estat disposats a discutir i a negociar. En aquests moments, torno a repetir, aquesta proposta no és adequada. Seguint el que s'ha fet aquest any, cal donar de nou la veu a la gent. Per això jo proposava que hi hagués una audiència pública i que discutim sense presses en el ple sobre el projecte conjunt, que ara ja el tenim dissenyat. Me sembla que en aquests moments ja estan gairebé totes les peces del